Segona jornada de Lliga i segon empat a 0 de la temporada, aquest cop contra el filial de l'Espanyol, dirigit per l'exentrenador del Badalona, Manolo Marco. Partit igualat en el que potser va dominar més l'Espanyol, però sense inquietar en excés a Marcos. La primera part va tenir color blanc i blau, ja que van tenir les ocasions més clares i la posició de la pilota. La primera aproximació local és aquesta internada de Canario, que Marcos refusa amb el peu. Pel Badalona, únicament aquest xut d'Abraham, prop del minut 20. Als últims minuts de la primera part, l'Espanyol B va disposar de les oportunitats més clares. En ocasions, Joan Sales primer, que envia alt, i de Kylian després, que Marcos s'atura amb el peu. La segona part del partit va començar de nou amb domini Perico. L'Espanyol arribava amb insistència a la porteria badalonina, però Marcos va estar molt atent durant els 90 minuts. Un dels pocs xuts pel Badalona entre els tres pals va ser aquest de Lolo, però el porter no té cap problema en aturar-ho. L'Espanyol B continuava generant perill, com per exemple en aquest xut de falta, que Marcos torna a refusar. No obstant, fins als últims minuts no arribaria la millor ocasió escapulada. Bon contraatac entre Abraham i Joaquim, que Moja remata però no aconsegueix marcar. Així doncs, nou empat a 0 pel Club de Futbol Badalona en la segona jornada de Lliga. Acumula 2 punts, 0 gols en contra i 0 gols a favor. Piti Belmonte valora positivament el punt, destaca deixar la porteria a 0, però afirma que han de generar més accions de gol. Per la seva banda, Frank Grima creu que s'han de quedar amb l'actitud defensiva i que han de seguir sumant. Doncs, bueno, bé, el fet que hem tret un punt fora, en un camp complicat, mantenim porteria a 0, és un aspecte important amb un equip que ofensivament té molt bons jugadors i que ataca bé, i bueno, amb la sensació de que hem de generar més ocasions. Avui hem tingut, penso que, dos molt clares al final del partit per emportar-nos el partit, però tot així, doncs, bueno, l'objectiu pels propers partits és generar moltes més per poder aconseguir gol. Bueno, és un punt important. Se'ns escapen potser 3 al final, bueno, el 2 més, perquè bueno, hem tingut un par d'ocasions, ens quedem amb la bona actitud defensiva de l'equip i bueno, seguir sumant, que és un punt important. El proper partit serà el pròxim diumenge al Camp del Centenari a les 6 de la tarda davant la Unió Esportiva Sant Andreu.